conversa L'economia i la religió són dos pols, oi? dos pols. Són difícils d'ajuntar i que de vegades inclús es van autoexcloure i autoexcomunicar. Una de les constants, un dels constants dels creients és que el món, l'univers, està en mans de Déu. No s'hauria de dir que el món i l'univers estan en mans de l'home? Jo crec que està en mans dels dos. El que passa que la paraula Déu és una paraula molt espatllada al llarg de la història. En nom de Déu s'han fet coses terribles. I aleshores hi ha gent que té la sensibilitat prou fina com per molestar-li aquesta paraula. Jo he conegut gent heroica, marxista, per exemple, que han donat la seva vida, mentre que hi havia cristians que tenien Déu sempre a la boca i eren egoistes i tancats i tal el que sigui, no? I els altres eren altruistes. Aleshores, si abstraiem la història de la paraula Déu i anem a buscar aquests ideals d'amor, de justícia i tal, ens trobarem que els ateus potser són creients i que els creients són ateus. No? Doncs, canviant la targeteta, no? Aleshores, jo crec que hi ha, doncs, el que depèn de cadascú de nosaltres, el que depèn del conjunt, que els conjunts estan molt deteriorats, és a dir, les col·lectivitats estan molt més enrederides des del punt de vista espiritual que les persones. És a dir, les comunitats han avançat tecnològicament, però espiritualment les comunitats estan molt enrederides perquè els poders constituïts els interessa que no siguin independents perquè serien molt poderoses i no els convé. I aleshores això està molt més enrederit. I ja no parlem, doncs, de la cosmicitat que avui dia alguns pobres desgraciats que es diuen ecologistes intenten salvar-la d'alguna manera perquè no hi ha ningú que la defensi, no? Però es defensa a si mateixa, és a dir, ens molesta el tema de la pol·lució a nosaltres. La naturalesa, el mar Mediterrani li és igual ser de nitrit carbònic que ser de sulfur de ferro, que ser del que sigui. Ara a nosaltres no ens és igual, El que vull dir que opera la naturalesa, opera sense nosaltres i ens escup com a bumerang les equivocacions nostres. Això li poses Déu al darrere, li poses l'harmonia universal, li poses el que vulguis, doncs m'és igual, però no tot depèn de l'home. La naturalesa torna i dialoga amb l'home. Senyor Xirinacs, continua visceralment o apassionadament partidari de la no violència? Doncs matisa? sí, com ho he fet sempre. El que passa és que la gent, potser no tothom sap com ho he fet sempre. Jo sempre he sigut un heterodoxa de la no violència, ho sento, però jo he prologat un llibre del Gandhi, molt interessant, un llibre de retalls de diari del Gandhi, molt bo, i el Gandhi es queixava que els europeus, amics seus no violents, eren més ortodoxes que ell, perquè la gent té uns esquemes marcats. Jo, per exemple, no sóc neutral davant de la violència, allò que s'ha dit en temps d'en Franco, que la violència és dolenta vingui d'on vingui, no? Llavors hi havia la crossada que s'havia de provar. I després s'ha dit això altre. Doncs no, jo crec que la violència dels oprimits té més sentit que la violència dels opressors. I quan un és no violent no s'ha d'entretenir en convèncer els oprimits que siguin no violents, sinó en convèncer els opressors que siguin no violents. L'altre ja vindrà sol. Jo no sé si vostè n'ha tingut consciència, però hem passat els 25 minuts que havíem previst. Doncs ja me'ls he passat molt bé. Jo suposo que també que els que ens han escoltat han pogut apropar-se a la personalitat d'avui de Lluís Maria Xirinacs, aquest home conegut per molts, potser per uns altres haurà estat una ocasió per conèixer-lo una mica més. Gràcies, Lluís Maria Xirinacs, gràcies per la vostra companyia. Adéu-siau, bona tarda.